El Partit dels Socialistes, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa i Convergència i Unió han consensuat una proposta de resolució per mostrar el seu suport a l'esport amateur català davant l'acció de la Inspecció de Treball i la Seguretat Social sobre el personal col·laborador. Les formacions s'han felicitat pel recent compromís del govern central que Hisenda estudiarà l'excepcionalitat fiscal dels voluntaris dels clubs esportius. Tot i així, han alertat del particular risc que pot suposar aquesta regulació de treball sobre el teixit associatiu per les sancions que pot comportar. Han demanat que reconegui la tasca del voluntariat i han destacat la necessitat de trobar un encaix jurídic mitjançant el diàleg amb tots els implicats. L'objectiu que pretenen no és ni un tracte de privilegi pel món de l'esport, ni en cap cas, diria, amagar cap tipus de frau en la seguretat social. Res més lluny de l'objectiu d'aquesta proposta de resolució. El que pretenem és que reconegui una realitat de l'esport, el fet del voluntariat, del col·laborador, que és un element clau dels valors que acompanyen a l'esport i que això es reconegui jurídicament. La immensa majoria de persones que hi col·laboren en la realització de les activitats de l'esport amateur realitzen moltes més hores de treball que les compensacions puntuals que puguin rebre i els asseguro que no arriben ni molt menys al salari mínim professional, fet que demostra la seva entrega per un projecte altruista i que fomenta la cohesió social. Hem de mostrar-los, doncs, el nostre suport i facilitar les obligacions que hagin de complir perquè puguin desenvolupar el seu projecte i no posar obstacles a la seva tasca diària com sembla que està fent el govern estatal. El Partit Popular no ha donat el seu recolzament a la proposta per considerar que no és un tema sobre el que l'Ajuntament tingui competència. Hace referencia a cuestiones que no son de competencia municipal. Y por lo que respecta a esta, este ayuntamiento no puede decidir. O sea, para ustedes da lo mismo que lo mismo da. La segunda, y vuelvo a repetir lo que con el inicio, siguiendo el hilo argumentario sobre esto, el Ayuntamiento no puede decir, pero como saben, y lo acaban de confirmar a sí mismo, el Gobierno ya está con esta cuestión. ¿Quién es, en definitiva, quien sí puede decir sobre estas situaciones? Finalmente, la propuesta de resolución se ha aprobado por una abstención del Partido Popular. El ple ha aprovat el compte general de l'Ajuntament de Terrassa, dels seus organismes autònoms i societats mercantils corresponent a l'exercici de 2012. En la seva exposició, el responsable d'Hisenda ha defensat que es tracta d'uns comptes equilibrats i que denoten la solidesa financera del consistori. Del conjunt de dades ha destacat un romanent de tresoreria de 425.000 euros. Entenem que mantenir aquest romanent de tresoreria positiu és un element clau de la nostra capacitat de pagament i també d'aquesta solidesa financera de la que parlaven. Vega ha subratllat que l'equilibri és equiparable a la situació de la majoria de societats municipals. A més, el responsable econòmic ha destacat que Terrassa ha complert l'objectiu d'estabilitat pressupostària i està complint també amb els compromisos del pla d'ajuts que va haver de sol·licitar per acollir-se a les mesures de flexibilitat del govern. D'altra banda, el tinent d'alcalde ha remarcat que l'Ajuntament compleix el pagament a proveïdors a 30 dies i sobre l'informe de fiscalització ha valorat que el resultat és positiu, que ha millorat respecte a l'exercici anterior i que continuaran recollint aportacions per superar el grau d'eficiència i transparència els propers anys. Convergència, Unió i el PP, però, s'han abstingut en la votació per considerar que la situació econòmica de l'Ajuntament no és tan bona i que es podria millorar. Nosaltres entenem que la situació econòmica de l'Ajuntament no és bona. Dit això, el nostre vot serà el mateix que la Comissió Especial de Comptes. El nostre vot serà d'abstenció. I serà d'abstenció perquè no podem donar suport, a part de que sigui, amb independència que sigui, com deia abans, un expedient formal, tècnic, no podem donar suport, i amb això serem reiteratius amb el que hem exposat en aquest ple en altres ocasions, a uns comptes que en definitiva són conseqüència directa de la formulació d'una banda i de la gestió d'una altra, d'un pressupost que no és el pressupost que el grup municipal del Partit Popular hauria formulat. I a banda d'això, d'aquest recorregut de millora amb els comptes, doncs, en aquest cas del patronat i del compte general de l'Ajuntament, sí que un apartat diferent també hem de fer amb valoració de les societats municipals. Més enllà de les pèrdues, que avui doncs, no toca examinar doncs, el que és el pressupost i el resultat de les mateixes, sí que és cert que al marge doncs, dels processos d'auditoria que ja tenen, hi ha determinades comptes que no estan sotmeses, com així passa amb l'Ajuntament, a un control posterior. Els dos grups de l'oposició han destacat la qualitat tècnica de l'informe, així com la quantitat d'informació aportada.
Una proposta de la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa sobre les participacions preferents s'ha convertit en acord de Junta de Portaveus en el ple municipal del mes de juliol. Totes les formacions polítiques han recolzat un text que concreta la necessitat d'incrementar els mecanismes d'assessorament de l'Ajuntament als ciutadans sobre aquest producte financer d'alt risc i mitjançant un treball conjunt i consensuat amb la FAB. El document també exigeix a les entitats financeres de Terrassa que informin per carta tots els clients de les característiques i riscos d'aquests productes amb un llenguatge entenedor, així com dels mecanismes perquè el capital invertit sigui retornat. L'acord també reclama als bancs de la ciutat que rescabalin pel perjudici provocat i proposa als seus directius que renunciïn a cobrar les indemnitzacions, així com destinar aquests diners a ajudar els afectats. Finalment, la proposta veïnal assumida pel consistori subratlla la necessitat d'estudiar les deficiències del sistema que va provocar la incorrecta comercialització d'obligacions subordinades i participacions preferents, així com depurar les responsabilitats que se'n derivin a tots els nivells. L'oposició ha presentat al ple dues propostes de resolució en l'àmbit de la promoció econòmica. Cap de les dues, però, ha prosperat. D'una banda, el PP ha demanat que es bonifiqui un 30% la tarifa per la instal·lació de terrasses de bar i un 20% acumulable al cas anterior si es tracta d'inici d'activitat i per creació d'ocupació. Això afavoriria a la instal·lació d'aquestes terrasses i la consolidació d'aquelles que ja existeixen i també, encara que sigui petit, un alleujament de la pressió fiscal dels professionals d'aquest sector de la nostra ciutat. Creiem que amb aquesta mesura es pot donar vida a diferents zones de la nostra ciutat i ajudar al sector serveis i, per tant, a la dinamització econòmica de la nostra ciutat. La iniciativa no ha rebut el recolzament ni de Convergència i Unió ni de l'equip de govern. La coalició nacionalista s'ha abstingut per considerar que aquesta qüestió s'ha de tractar en el debat d'ordenances. Creiem que no és el moment del debat, ja ho hem traslladat més d'una vegada en aquest ple. Ells fan determinades crítiques amb determinades propostes, però sembla que també el que és l'ordre del debat de pressupostos i el d'ordenances, doncs sembla que no el vulguin respectar. No sé què pretenen amb aquesta proposta, suposo que agafar un compromís abans d'hora, i nosaltres els emplacem, en aquest cas, com ja hem dit més d'una vegada també, en aquest ple, en el debat d'ordenances, doncs, per parlar d'aquestes bonificacions. L'equip de govern hi ha votat en contra per coincidir amb Convergència i Unió que aquest no és el moment de debatre aquest tema, per considerar que la mesura tindria poca incidència en el sector i, a més, seria poc equitativa. Nosaltres, quan estem, se li posa un tribut a les terrasses, és per una ocupació de la via pública, igual que es posa un tribut a molts serveis dins de la ciutat. Els propis vehicles paguen també per ocupació de la via pública, els guals paguen per la via pública, i jo dic, per què bonificar uns? Per què, per exemple, no bonificar a la gent del Mercadal? Ho podrien demanar en la mateixa raó. Per què no demanar als comerciants que ocupen una plaça en el mercat de la... perquè estarien en la mateixa raó. D'altra banda, Convergència i Unió ha proposat al ple millorar les condicions de lloguer dels espais disponibles al parc audiovisual per la instal·lació d'empreses. La formació ha explicat que l'objectiu és incentivar l'ocupació d'aquest espai, impulsar la tasca dels emprenedors i generar ocupació. Intentar fer una sacsejada forta davant de la constatació que tot aquest espai immens del sanatori de patrimoni audiovisual, de patrimoni municipal de Terrassa, doncs té recorregut, hi ha marge per fer-hi noves coses, oferir-lo en els emprenedors de Terrassa per crear llocs de treball. Aquesta seria bàsicament els elements d'aquesta equació que els plantegem i diguem-ne que seria relativament senzill de resoldre aquesta actuació. La moció ha rebut el recolzament del PP per considerar que pot incidir positivament en la situació econòmica de la ciutat. Des del grup municipal del Partit Popular donarem suport a la proposta presentada pel grup municipal de Convergència i Unió. Insistim, perquè entenem que des d'aquest Ajuntament tenim eines, competències suficients com per poder millorar la situació econòmica de la nostra ciutat i, per tant, votarem a favor, toqui o no toqui el debat, votarem a favor de qualsevol mesura i en qualsevol moment per millorar la situació econòmica de la nostra ciutat. L'equip de govern, però, no ha acceptat la proposta. El responsable econòmic assegura que ja s'estan portant a terme aquesta i moltes d'altres mesures. Si ens endinsem amb aquesta proposta i intentem aplicar tot allò que es demana, hem d'ordenar el propi acord, no? L'acord que avanço que votarem que no, perquè és el que estem fent i estem fent molt més del que es pretén acordar aquí. I per això dic que potser necessitaríem molt més espai pel que fa al temps per exposar totes aquelles accions
que s'estan duent a terme i fins i tot en el concepte que puguem entendre com concepte lloguer. Finalment, la proposta de Convergència i Unió no s'ha aprovat. El debat sobre la idoneïtat d'instal·lar càmeres de videovigilància a Terrassa s'ha vist ampliat en aquest ple del mes de juliol, ja que tant el Partit Popular com Convergència i Unió han presentat mocions sobre aquest tema. El Partit Popular, tal com havia anunciat, ha apuntat un nou emplaçament on instal·lar càmeres. Aquesta vegada el lloc proposat ha estat la plaça de la Immaculada al barri d'Ègara, on també ha suggerit que s'ampliï la presència policial. L'equip de govern ha tornat a oposar-se a aquest sistema i Convergència i Unió s'ha remès a la seva pròpia proposta, on ha demanat que el Consell Municipal de Seguretat elabori un estudi sobre el grau de vandalisme i incivisme a la ciutat, barri per barri, i determinar la necessitat d'instal·lar càmeres. Des de la perspectiva del nostre grup, és molt ponderada i hem anat amb molta cautela a l'hora de proposar la instal·lació de les càmeres com un element més per millorar la seguretat de la nostra ciutat. Estem debatent una de les possibilitats per garantir el dret dels ciutadans a tenir un entorn més segur. En la nostra proposta, també volem garantir que, malgrat la instal·lació de càmeres de videovigilància, hem de preservar el dret a la intimitat de les persones. Tot i considerar necessària la instal·lació de càmeres de videovigilància, tal i com ha expressat en nombroses ocasions, el Partit Popular s'ha abstingut en la proposta de Convergència i Unió. Creu que encarregar l'estudi al Consell Municipal de Seguretat és inoperatiu. A més, critica la coalició per intentar bloquejar la tasca del seu grup. El que diríem de fair play en política, el que poden ser bones maneres en política, és indubtablement desitjable, però no és normativament exigible. I per tant, tampoc ha d'estranyar, i considero que correspon fer aquesta reflexió aquí, que el grup municipal precursor en esmenar les propostes de resolució d'altres grups, Convergència i Unió, també sigui el grup precursor en fer per escrit, i aquí utilitzaré una expressió del senyor Rull que va utilitzar en una època, perquè estem parlant en fer per escrit oposició de l'oposició. Potser sí que finalment tenim un tripartit municipal a Terrassa. Tal com ha dit en plens anteriors, l'equip de govern defensa que Terrassa és una ciutat raonablement segura i que no comparteix el model proposat. El govern també ens preocupa l'incivisme, també ens preocupa el vandalisme, ens preocupa protegir la ciutadania, prevenir la comissió de delictes, prevenir la comissió d'actes vandàlics, protegir el patrimoni municipal, identificar i detenir els responsables d'aquests actes, però la instal·lació de càmeres no és la solució. La normativa, recordo, parla del principi de proporcionalitat i de l'existència d'un risc raonable per la seguretat pública. Una cosa és allò que passa i una altra la percepció que en tenim. I la percepció és subjectiva i depèn de moltes coses. Entre d'altres, depèn de la informació que ens arriba. I si algú va repetint que hi ha més comportaments incívics que mai, alguns gairebé ridículs, i el senyor Turmó ha fet un llistat, alguns gairebé ridículs, creix la nostra percepció de conflictivitat social. Finalment, els populars s'han abstingut en la proposta de Convergència i Unió i els nacionalistes han fet el mateix amb la del Partit Popular. L'equip de govern hi ha votat en contra.